Benvinguts i benvingudes a una edició de l'Ull al dia. Estem acabant el mes d'abril, hem passat ja el dia de Sant Jordi, però no volem deixar de parlar de llibres, no volem deixar de parlar de literatura i en aquesta ocasió ens acompanya en Raül Montilla, escriptor-autor de Las hijas de la fábrica. Raül, molt bon dia. Bon dia. Uh, has escrit uh, aquesta novel·la que ha sortit fa relativament poc. Abans d'entrar a parlar de termes de la novel·la, termes socials, amb personatges concrets, la història una mica com es desenvolupa, sí que t'he de preguntar, és una novel·la basada en personatges reals, basada en fets reals, o simplement és, és una novel·la que tu tenies unes idees fixes que poden haver succeït, però que t'has inventat els personatges? Mira, el sempre es diu i és un tòpic, no? Allò de que sempre escriuràs de qualsevol cosa i després acabaràs escrivint de tu mateix, ¿vale? Sí que se arriba. Es una historia no, no es meva, sino es de muchísima gente, ¿vale? Es una historia que sí que pasa al San 70 80 huitanta, ¿no? Al área metropolitana, concretamente al barrio de San Ildefons, de Cornellá cuando encara es de ella ciudad satélite y cómo va evolucionando. Ya vos ya personaje que sí que forma parte de, del nuevo universo, ¿no? O que también forma parte de la nueva trayectoria o de la o de la nueva vida. però sobretot són personatges que formen la vida de moltíssima gent, no? que va viure, que, que d'alguna forma són també protagonistes i que també estan en, en aquest llibre. No? Hi ha personatges reals? Sí que hi ha personatges reals, perquè també diguem-ne, el, el context històric existeix igual que existeix d'alguna forma el geogràfic, no? Però no és un llibre d'història, no és un assaig sobre la migració ni el que va passar en aquest barri i com es va construir. És una novel·la, no? Llavors, sí que, més enllà de que tinguis no, dades, que són les mateixes històriques, i l'escenari Eh, que, et fa, que et marca, no? Històricament, el, el fet de, de, que, que aquí s'explica no deixa de ser ficció i és una família de ficció, no? Però un, molta gent jo crec que sí que es pot trobar identificada. Per quin motiu, abans d'entrar a parlar concretament de la història, però en quin motiu vas decidir començar a escriure a Les cigars de la fàbrica? La Sijar de la fàbrica era sobretot un deute pendent, ¿vale? és o a dir, sí que era la típica novel·la que tenies en el cap, ¿no? que, que de sobte bueno, feia novel·la històrica, o feia una novel·la juvenil, o feia un thriller policíac, ¿no? però sí que era, en algun moment en feia mandra, ¿no? de, de dir, Hostia, me depusé, pero era la novela que tenía Penden porque volía a hacer una novela de barrio, volvía a explicar que era ¿no? la nuestra realidad, el que teníamos. volía a hablar del barrio y a mí eso volía a hacer desde la, desde la óptica del Barry. ¿no? Me sentía que también aquí tengo una visión más femenina, ¿no? porque son las donas protagonistas dentro de esta familia. però en el context general el que sí que volia jugar era amb això, és a dir, sí que tenia pendent d'escriure una novel·la del, del que tenim més a prop, del que és el barri, i fer-ho des d'una visió des del mateix barri, no? que no s'escrigués no? des de l'Eixample o una visió més idealitzada, no? sinó explicant la realitat, tant el que hi ha de bo com, com de dolent. És, és una novel·la que uh, una família emigra des d'una població Um, petita al costat de Córdoba. Sí, des si no. de, de, de Montilla, que es, arriben en un, en un tren Montilla, com, com molta gent. No? Com molta gent. I al principi de tot s'instal·len a casa del que és el, el seu cunyat i la germana de, de la dona, d'una de, de, de les protagonistes, diguéssim, de la Leonor, si no m'equivoco, mm. si no i s'instal·len, tu uh, mateix ho dius, a una cova de Sant Joan d'Espí. Sí, sí, sí sí que t'he de preguntar, quan dius una cova de Sant Joan d'Espí, és realment... Sí, era una cova. Una cova. Sí, sí, això a més amb, no, amb, amb, gent que ha tractat la història i que ha fet més crònica lo, local, no? com, com el Jesús Martínez, no? de comissions i tal, a la Font Santa hi havia coves, hi havia en altres àrees també de, de Cornellà i de Sant Joan d'Espí, eren la, els infrahabitatges que, que també havia, igual que estan a les barraques també hi havia gent eh, visquent en coves i situacions que s'hi donaven de... Vale, has arribat, no? has arribat eh, de mil quilòmetres enllà buscant una oportunitat, però amb el que et trobes, eh, que et ves també empentat per la necessitat, no és gens fàcil, no? I la situació de que arribés, ells tenen aquí famílies que li fan acollida en un primer moment, però d'arribar i, i agafar un pic i fer la cova, no? És a dir, sí, sí, és així. A partir d'aquí els protagonistes van, van avançant, um, succeeix una mica el típic que passava en aquella època, que l'home, eh, en Manolo, ha de buscar feina en una fàbrica, i primer va a la fàbrica del seu cunyat, i després, ja et preguntaré... Ja va creixent, va, sí. I va creixent, però després succeeix un fet que imagino que era habitual de l'època, que és una inundació provocada pel desbordament del riu Llobregat. Sí. Això sabem que va passar, que hi va haver desbordes, desbordaments importants del riu Llobregat. Sí, a banda de si que es fa, no?, és una història que comença l'any 61, La en 62 son las famosas inundaciones, ¿vale? De Bregat y todo el que va a pasar al Vallés, es decir, tenemos la desgracia de Rubí, ¿no? El amor de, de. Se supone que 80 guió mil personas, ¿no? Que porque, porque van a perder la vida porque tampoco sabía, ¿no? Cuando allá la riera Cardíbul y de por la parte de Tarrasa, ¿no? Ya parecía amor al Papiol. Es que eso era lo que pasaba y es una, es una riguada histórica que va a ser muy importante, ¿no? Pero sí que. dintre de la mateixa reivindicació, no, la convivència amb el riu era molt complicat, no? i sobretot en Cornellà, els desbordament eren habituals. No? Sant Ildefons sí que està en una altra banda, no? però per la part d'Almeda i tot aquest territori, sí, si sí, era una convivència, no? que és també símbol de, de, de la situació en què es trobaven, no? De que no hi havia carrer, no hi havia res, no? i fins i tot això, no? o quan es va reclamar també durant molts anys no? passos a nivell, no? que encara queden alguns a la comarca que, que no, que ara sembla que ja sí que desapareixeran. Però, però sí, sí, són situacions, és a dir, aquest context sí que està, no? igual que la Gran Nevada, igual que tot allò que va marcar, potser no a nosaltres, no? perquè som més, més, joves, no? però a la generació que estàvem visquent, sí, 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 eren ciutats, i és la construcció de les ciutats, però ciutats on tot estava per fer. No? Es posa molt, um, durant aquesta, aquesta presentació, que parles de ciutat satèl·lit, que seria la zona de senyal de fons que tots sí, coneixem, a dia d'avui, es posa èmfasi en que cada vegada van desapareixent més els camps i va apareixent més el, el formigó, el totxo, que és una cosa que a, a dia d'avui ho veiem. Claro. Que no hi ha camps al Baix Llobregat, pràcticament, i que està tot ple d'edificis. Allò va començar en aquella època, i tu ho expliques molt bé el llibre, perquè, de fet, un dels pisos és on van a viure um, un dels protagonistes, que és la germana de la, de la protagonista. Et vull preguntar, per un cop avança una mica tot aquest, tot aquest tema, trobem un, un fet eh, desagradable que es produeix un, un abús sexual entre el, potser un dels antagonistes, que seria el cunyat, que és en Rafa, si no, si no m'equivoco, amb la Leonor, que és una de les, de les protagonistes. Un fet que sempre s'ha dit que era molt habitual, que pas que abans no es denunciava, era habitual. I, I tu el tractes al llibre, i de fet crec que el tractes molt bé, perquè vas directe a lo que, elles, a lo que van sentir les dones en, en aquella època vas tenir en tota la història de les lligues de la fàbrica, vas veure que això també formava part d'aquella època i, i, vas saber que tu havies de tractar aquest, una situació com aquesta? bueno, es tracta de la realitat, ¿vale? és a dir, és el que diem, tenim molts assajos sobre la immigració, eh, no tenim tantes novel·les, no? i a més en aquesta època que és bastant important. Sí que és veritat que dintre del deute pendent de la novel·la també era el tema de, de la visió de les dones, és a dir, per això es tracta la família, i tractar la família a partir de diferents generacions, que són les dones, no? També amb la seva realitat, sí, amb la seva situació, no? I com, en el cas, no?, Aquest que tu comentaves de, de l'abús sexual, i altres que, que s'hi donen, no? I també com ell vivia, és a dir, són coses... Tu també ets més jove que jo, jo suposo que hi ha coses que també t'hauran sobtat, mm -hmm. que jo sí que he viscut, no?, més, i els meus pares ho van viure molt més, no?, o la gent més gran. I precisament era això, no?, és a dir, com enfronta la societat, no?, Eh, Totti, que quedamos perfecto, ¿no? ¿Cómo exactaba un abuso, cómo formaba par, cómo podía arriba ser un elemento, ¿no? de, de, de convivencia o, o de desconvivencia, ¿no? Dentro del matriz nuclear familiar, pero que eran cosas que, que pasaban, ¿no? O el FED, ¿no? De, eh, el tema de la ayuda sindical, laboral, ¿no? El, el Tractado de las donas, ¿no? Y puse en valor a ¿no? También que eran... dones que estaven cuidant la casa, perquè era així, cuidant els nens, que també ajudaven a, a pagar el pis i a pagar el cotxe, que treballaven, no?, en negre, però ara diem negre i llavors ni tan sols es contemplava, no?, sense assegurar cosint o, no?, o netejant o el que sigui, eh, i que formaven part no? d'aquesta família tan important també a la hora de, de cohesionar, educar els fills, de, de estar en front de la casa, però si anaven al banc encara havien de demanar permís a, no? al seu home no? per poder treure diners. Jo crec que també era important. No? Més enllà de que eh, també són protagonistes no? d'una revolució més gran, que és eh, on participa tothom, no? bueno, tothom no, però que, que sí que diem és més general, no? El, la lluita dels drets, l'anar la, a aconseguir en un context totalment desfavorable com és el, el franquisme i lluitant i llogar se la vida per, per aconseguir aquests drets, però també fent la revolució de les petites coses, no? És a dir, reclamant aquell equipament, reclamant aquelles condicions dignes al carrer, és a dir, perquè hi mancava de tot, no? Uh, hi ha un personatge que apareix durant la primera part de la novel·la i apareix llavors ja durant tota la novel·la, que a mi em va semblar com un personatge, jo, evidentment, sense haver viscut aquella època, però em va semblar molt, molt real, que és el de la senyora Montserrat. Mm. Un personatge amb una persona catalana de tota la vida, marit republicà, mort durant la, durant la, guerra, durant la guerra civil, i que entableix una espècie de... Bueno, una espècie, no, una amistat molt bona, pràcticament com de iaia, amb la família protagonista això a mi em va semblar real perquè em va semblar que devia passar moltíssim amb tota la migració que va venir d'Andalusia. El personatge de la senyora Montserrat sí que potser està basat més en alguna persona real que tu et poguessin parlar. Doncs la veritat que tampoc. És a dir, sí que passava que person... no tothom era amb senyora Montserrat, mm. vale? de fet també es donava el context de que, eh, de que és una immigració de doncs, moltíssima gent i el barri no era majoritari i hi havia molt poca senyora Montserrat i, o potser no totes no? Les Montserrat era així. Però sí que era un element també de, no diguem, de, de lligami que hi ha. Ja. És a dir, també són relacions que es produïen. ¿vale? També s'arriba en un moment que la mateixa l'honor també al final de la novel·la fa una reflexió no? sobre aquest personatge per veure si ella s'ha convertit també en aquesta senyora sí. Montserrat. No? Però bueno, eren elements per també poder dibuixar el, no? tot el que és el escenari. La història comença a l'any 62... 61. 61. 61. I al final acaba acabant passats els Jocs Olímpics, perquè els capítols de la novel·la és com pràcticament any a any. Sí. Pràcticament vas avançant any a any. I així ens permet veure com comença l'any 61, que també coneixem una figura que és el Lleidano solitari, mm. que és el típic policia franquista represor, i anem avançant fins al final de la dictadura. Et vull preguntar, i així ja també et pregunto per un altre dels protagonistes de la novel·la, que és la Lucía, que és la filla gran de, del, matrimoni, del matrimoni protagonista, que entra en la lluita amb comunista, narcosindicalista, etc. i acaba treballant a la, a la, fàbrica SEAT i acaba participant molt activament en aquesta lluita obrera i al final acaba anant a un lloc que els més joves hem sentit de parlar, que és via laietana, mm. torturada per, per aquesta situació. La Lucía és un personatge en el qual tu vas veure la necessitat d'impulsar la lluita de les dones en el tema de, del... durant tot el, totes les lluites sindicalistes, al final sempre es diu que és com la més forta. Tu sempre comentes que entre les filles és la més forta i sempre es posa com a davant de la lluita. Era una manera de reivindicar el paper de la dona en aquestes lluites sindicalistes? Bueno, era una forma de tractar la realitat, ¿vale? És a dir, de... el... Eh, fa días van de la presentación a, a comisión sobre esta también del bregat. vale ya había multas, Lucías vale esa di multa dona valenta no Hijas de la fábrica que también eh, van a implicar que está lluita es se en dona y también en Mollova, vale yo creo que todas las personachas todas, todas las personajes de, de la novela son valentas, vale es decir, sí que hayas con como la veo y como comenta la la mara, ¿vale? En algún momento, que es el que tú fías es menara, pero yo creo que todas son valentas, ¿no? Pero Lucía servía para que esta realidad te es ha una militancia activa, ¿vale? En Molcomu ¿no? En, en, en el Valle Bregat, que, que yo creo que, que pero eso es importante tener aquí esta memoria, la importancia de todas estas Lucías que que, que van yutad per tutom, ¿vale? porque porque va a ser así, que comenzaban en una militancia Mollova, ¿vale? Amkinsa, 16 años, ¿En un bar? ¿vale? En un bar. O... <laughs> comenzaban así también, porque... Porque era ...era ya la edad en la que estaban rabiando en la fábrica y ya comenzaba que esta movilización pero trataba de mejorar las cosas. Y en un contexto, ¿no? Totalmente contrario. Y tú ahora hablabas de Llanero Solitario o de, o de Vía La Yetana, ¿vale? A ella, si no recuerdo mal la ya había un policía municipal en aquella época. En Malaya, no pero personas como el Llanero solitario decir, la el que ejercía la represión per par del, del, del régimen de la dictadura existían y eran riplas y vía layetana era un centro de tortura y eso está no clarísima y ahí estaba la brigada política social y también era pues, eso, no yo no fe, fe memoria y puso en valor yo también te quico te la seva parella no sí. que también fan fan que esta lluita pero bueno porque es el que ya esa día Eh, no, arribem en un moment que sembla que la llet surti d'un tetrabric no? Mm. i que la llibertat s'hagi arribat en un mail i dius, no, és que va haver molta gent no? que es va jugar a la vida i alguns se'l van perdre precisament per, per lluitar per tot això. I de fet expliques molt, amb bastant gràficament, un moment de repressió molt important a la fàbrica SEAT. Exacte. En aquell, sí. mo aquell moment estava a la zona franca, que ara tothom sap que està a Martorell, però en aquell moment encara estava a la zona franca. I expliques molt gràficament aquell moment de repressió. Bueno, no, no. és l'assassinat d'Antonio Moreno, és, dintre d'una reivindicació, és a dir, perquè era el que, era el que passava, és que et jugaves la vida. És a dir, que també, no, més enllà de, de la construcció de, de la construcció del barri o construcció d'aquesta no? De la, de ciutat. No? Aquí tenim centres de fons, però tenim altres exemples també a la comarca. No? Uh -huh. Jo crec era també la construcció d'aquest dret. És a dir, tu sí que venies d'un lloc molt llunyà, eh, deixant tot el que tenies allà no?, per fer una nova vida, tenint tot en contra per treballar en aquesta fàbrica, no? i en un cas també la SEAT, no? que era jo com la terra promesa, no? perquè era la gran empresa automobilística on podies treballar, però que tot i així no era guanyar-te els drets dia a dia, és a dir, que no, que no regalaven res. Em va, em va agradar molt el contrast um perquè no hem parlat del fàbric el, el el del pare, el pare treballava a la fàbrica que més molt gràcia, fàbrica Montesa, la tenim aquí, de, bueno, la teníem aquí. De, la teníem aquí, la teníem aquí al costat, que ja fa molts anys evidentment que no va existir, es va derruir tot plegat. El fàbric, el pare treballava allà, a més va arribar a ser un un home. Bueno, important, va tenir ja el seu certa el seu càrrec. el contrast de l'any 1975 que descrius l'escena o quan surt el president Arias Navarro a dir espanyol es franco ha muerto, o contrast de la Lucía, una comunista que crida d'alegria, i del pare que ja veu a venir tot el que pot passar a les grans empreses. Això també em va semblar un punt que segurament devia passar en moltes cases. El típic pare que estava ben col·locat en una fàbrica que no tenia cap problema amb ningú perquè dintre de tot seguia una mica tot el que és la línia, i una filla rebel que el que volia era democràcia i que un se l'agrava i l'altre no. I de fet això acaba produint un enfrontament real que acaba fent que la Lucía acabi marxant de casa seva. Bueno, ahí le fa por, ¿no? És a dir, també entra dentro de la psicologia el mateix personatge. En el cas del seu pare té por, té por a tot el que, que pot passar, més enllà de que també ell té no, alguna cosa que, que ja el porta de dins, que que l'és, d'alguna forma, víctima també del franquisme i de la dictadura, ¿vale? mm. per altres antecedents familiars. Mm. Però precisament es tracta això, és a dir, i és amb el que parlàvem abans, no? És una novel·la, és a dir, és una novel·la, és una història familiar, és una saga familiar. I aquí hi ha emocions i ha... també està la seva mare, que en aquell moment també té por, no? Per tot mm. el que ve. pot passar, és un moment d'incertesa. internament la mare s'alegra. Claro. Claro que se alegra, el que pasa es que también te puedo ¿no? Porque pugui pasar esa Son momentos que que, jo, que, que van teniendo una mol de mol cambio, ¿no? Y que estaba. Eso es el que a la, a, la, a la hora de escribir, ¿no? Y también de jugar es el que también te enriquece. Tú como, como autor, ¿no? El, el trata de bueno de ver que qué está relacionado entre diferentes personajes, ¿vale? i com ells no, afronten la, la seva realitat, que és compartida, però com ho afronten a partir de diferents punts de vista. No? O dones que són valentes, que podrien estar d'acord en moltes coses, però que també entren en contradiccions perquè són família. No? És a dir, també juguem amb aquest element de... De la, no? de, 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 de l'element familiar. També són edats diferents, ¿vales? Uh -huh. més enllà que siguin en contextos. Bueno, és el, el tema no? de, del poder jugar i en algun, sobre algun fet, no? doncs poder explicar aquest fet i sobretot la, les relacions no? que es a partir d'aquí. Dius relacions que es a partir d'aquí perquè hi ha un moment que sembla que la novel·la bàsicament genera al voltant de, de la Leonora i de Lucía, però acaben apareixent una altra filla petita que al principi um, li dones poc protagonisme i després, mica en mica, va, va creixent. Va ella Va creixent. I va avançant i després encara hi ha la filla de la Lucía, la Laura, mm. que també acaba sent, al final, l'últim capítol és dedicat des de, entre cometes, del seu punt de vista. Que, al principi sembla que només seran dues protagonistes i al final acaben sent quatre i fins i tot acaba sent una protagonista, la Laura, que ella no ha viscut res del, no. de l'any 70, bueno, de tot el que va ser... De, ho veu d'una tota forma completament distinta. Exacte. L'evolució és precisament és això, no? És a dir, bueno, el, el tractar de diferents punts de vista, la mateixa realitat del barri, la mateixa família, elles interaccionen fins al final, no? Mm. Però sí que se'n van sumant aquests, a personatges. Hi ha una imatge gràfica que sí que, que acompanya molt a la novel·la, que és un quadre, vale? on va abordant la Leonor, sí. no? de, de Margaritas, no? De que va començar i arriba en el tren, i va fent i va abordant aquestes Margaritas fins que finalment fa, fa un arbre. No? Doncs la novel·la no deixa de ser això, és a dir, també és no? aquesta primera Margarita, no? ella, ja cada Margarita és allò que passa cada any, no? mm. però sí que és una família que va creixent no? que es van a aquest punt de vista, que van fent aquesta interacció, és a dir és un creixement com el mateix barri com la mateixa realitat no? i com passen els anys fins a arribar al 99, no? que en principi és quan anava a desaparèixer a to amb l'entrada de la implanta de l'any 2000. 2000. Um, sí que, per anar que van et vull preguntar per un personatge perquè no hem parlat, perquè tampoc és un dels protagonistes, però sí que té molta aparició, que és en Juanito, mm -hmm. el, el, germà, es el germà el germà petit de Lucía, gran de l'esperança. Un gran personatge. Que és un gran personatge, bàsicament, perquè hi ha un moment que ens adonem d'aquelles... No, fem... no fem molt spoiler. que ens adonem d'una cosa que en aquella època no era habitual. Bueno, el... Juan... bueno, sí que era habitual, però que no era fàcil. Bueno, i com se'n tomava, no? El, sí, sí. No? Era, era homosexual, és a dir, també és el descobriment del mateix, no? I com això ho has a, a la relació, clar, és que és això. Per això que afortunadament, eh, tot i que no tant, però ara hi ha coses que s'opten, no? Mm -hmm. Que s'opten i tal. Però bueno, és que tu te'n vas als 80-90, no? I els xistes de mariquitas i de cojos, i, eh, vull dir que també, hem evolucionat, no? I sí que es tractava, no?, de, això de, de, bueno, de fer el pas històric, però també el com cadascú, no?, o veiem aquesta realitat i com es relacionava. Jo crec que sí, a més, era important el tenia aquest element, jo crec. I t'he de dir que m'agrada com és el, el, el final d'un dels personatges a qui acabes agafant més tírria al llarg de la novel·la, que és el final d'en Rafa. Mm bueno, estem a justícia no divina, no? però justícia de l'escriptor, sí. És o a dir, sí que jugues amb aquests personatges, no? Eh, I quan fas aquestes històries, bueno, també es tracta, es tracta, pots fer les teves venjances, no? També. I el, el contrast, perquè he dit al principi que la família marxa de, de Montilla, Paula petit, de, del costat de Còrdoba, però no acaben d'oblidar mai, perquè hi, hi van tornant. És es que aquí en portem... Aquí hi ha un altre element que és molt, molt important, no? Que és el poble. És a dir, sí que... Eh, a més, també, quan parlem de migracions, no, hem de pensar en aquest element, que és molt dur, de que tu renuncies el, el teu entorn més important. No? Estan la... fins a quatre anys sense veure... Ah, perquè no podien tampoc i per una sèrie de circumstàncies. no? Però tu marxes d'un lloc on, on tu has crescut, t'ha acollit i és la teva vida. No? I comences una vida de forma molt lluny, no? bueno, de forma molt lluny, no, molt lluny, no? Eh, però moltes vegades fas aquesta nova vida eh, pensant que allò que has deixat no, no canviarà perquè s'ha quedat això. I no és així, tu no estàs, però allò continua, continua la vida, no? Llavors aquest sentiment identitari, no? Eh, també de d'on sóc d'aquí, d'allí, d'allà si vaig, no sóc d'allà, no soc però aquí tampoc soc d'allà, no? Juguem a això i, i després també l'element d'això, del, no? Això, dels estius, del poble, de com és la forma de la gent que va vindre de connectar i després de les famílies, no? També de tornar i ser també, no? Doncs aquell focus de llibertat, no? Però som que ha generacions, però també un lloc d'on venim i on, on es poden retrobar. Doncs Raül Montilla, periodista escriptor d'aquesta novel·la, La Cicràcia de la Fàbrica, Gràcies per estar aquí amb nosaltres en el dia d'avui i parlar de tots aquests temes interessants d'aquesta novel·la. Gràcies a vosaltres. I vosaltres també moltíssimes gràcies per escoltar-los en el dia d'avui. Us recomanem, us recomanem la, la novel·la Les Cigars de la Fàbrica i ens veiem dilluns en una nova edició de l'Ull del Dia que passin un molt bon cap de setmana.